On hi ha un somni, hi ha un camí. 100 anys després, seguim caminant. I a través de moltes generacions tornem a ser aquí, a les portes d'una jornada històrica. Ha estat una temporada llarga. Hores i hores d'entrenaments, alegries, patiments, victòries i derrotes. I ara, després d'un camí de molts sacrificis, som a només 80 minuts de fer cim. De tocar la glòria. Ho donarem tot per aquells que sempre han estat al nostre costat, agafant-nos de la mà quan més ho hem necessitat. Per ells i tots aquells que estimen Sant Boi, la terra que representem amb orgull i ferro. Omplim el baldiri com mai abans es recordi. L'equip necessita el vostre alè per fer-se gran quan les cames ja no responguin i el cos digui prou. Hem arribat molt lluny gràcies al vostre suport i ara volem que us torneu a sentir orgullosos de nosaltres. Aquest diumenge, a les 12, la teva força a l'estadi és imprescindible per empènyer amb l'equip. Final de la Divisió d'Honor. Unió Esportiva Santboiana amb Ordícia. Acompanya'ns al baldiri en un dia històric en la temporada del centenari. Volem seguir somiant de color blau. Ferro Sant Boi!